U Ràdio, el passat divendres al migdia, vam estar a la inauguració de l'exposició del cicle d'artistes fallers i escenografia del Centre Integrat Públic de Formació Professional de Benicarló. Espectacular, una passada, els treballs de les obres que allí s'exposen com a final de curs a la mateixa capella del Museu de la Ciutat de Benicarló. Allí vam tindre les paraules dels artistes fallers Ximo Foix i Vicent Martínez, tancant l'acte, Carlos dels Horts, que és el regidor d'Educació i Escenografies de l'Ajuntament de Benicarló. El que aneu a veure així és una mostra dels treballs que durant tot l'any han estat fent els nostres alumnes, tant de primer com de segon. Val? N'hi ha que dir que tots els treballs estan enfocats en el que és el tema de l'escenografia, el teatre i el cine, també en la publicitat, que és un, o sigui, actualment és un espai que té molta eixida laboral i en la qual els alumnes, una vegada acaben el que és el grau superior, es podem col·locar dins de qualsevol empresa d'aquest sector. En l'àmbit de falles, n'hi ha que dir que també, bueno, ja sabeu que també toquem el tema de les falles, estem en la mateixa. N'hi ha una eixida laboral impressionant, ja que els artistes fallers s'estan jubilant, la gent gran s'està jubilant i n'hi ha demanda de gent jove per a poder fer fallers, ja que n'hi ha moltes comissions falleres i pocs artistes. N'hi ha que dir també, dins d'això, que és un ofici en la Comunitat Valenciana declarat com Patrimoni de la Humanitat. Val? Animar a la gent a apuntar-se. Tenim un procés d'admissió, ho estic mirant a la xulla però quasi no me veig, procés d'admissió del 24 de maig al 3 de juny i ara també s'està fent del 15 al 19 de juliol bàsica i segona oportunitat. Són treballs que ja estan agarrant un nivell molt alt degut a l'exigència que se'ls demana i que també ells porten un nivell ja cada dia més alt. La veritat que tant en primer com en segon els resultats han sigut molt bons i han tingut que anar un poquet també a contrarrelonge per poder demostrar-lo avui en aquesta exposició. I bueno, jo crec que el dia a dia el nostre ofici fa falta que se fomente més i que vagi aixint gent jove per poder substituir a tota la gent que ja s'està jubilant. Entonces, no res, jo crec que és superimportant que aquests cicles vagin avant i que el dia a dia poder transmetre l'ofici, tant siga escenografia, decoració i artista faller i artesanies, que no se pare, ja que, pues, lo que hem dit, som com una espècie d'ofici únic en la Comunitat Valenciana i superimportant que no se perguen. I res, jo crec que tots els alumnes s'han esforçat molt a poder demostrar lo que porten dins com a artistes i bueno, esperem que vos agradi a tots. I no res, esperem que any tras any pues, que esta gent vagi eixint, que consigam formar-los conforme toca perquè esta demanda que n'hi ha avui per avui en el mercat se vagi pues, almenys suavitzant un poc. Les maquetes que fan els alumnes per a fer dur a terme escenografia, tant de cinema com de teatre, però també hi ha alguns dels elements, no, d'atrezzo que també s'utilitzen en les pel·lícules i en el món del teatre. També tenim aquí present alguna de les tècniques fetes amb la vareta i com bé han comentat els professors, tant Ximo com Vicent, impulsar i recolzar des de les institucions a que tinga continuïtat aquest cicle i donar-li tota la visibilitat possible. És una gran sort tenir-lo a Benicarló, com bé deia Esther abans. Només n'hi ha 4 ciutats en tota la Comunitat Valenciana, una en Alacant, tenim a la ciutat de València, i en la província de Castelló, Borriana, i nosaltres, aquí al nord de les Falles, al nord de Benicarló, de Castelló, tenim aquest centre on s'ofereix aquest cicle. Invitar a tot el món a participar i sobretot donar visibilitat
a aquest món de, tan, tan important de la escenografia. No només centremos en el tema d'artista faller, sinó tot allò que és el tema de quan veiem qualsevol pel·lícula, qualsevol obra de teatre, tota aquesta gran feina que n'hi ha detrás. Així que donar l'enhorabona als alumnes, als de segon que ja acaben, als de primer que continuen treballant de valent i, com no, continuant que la gent se vaiga apuntant, així que els alumnes que esteu fent aquest cicle comenteu-lo també al resto d'amics i companys que vulguin adherir-se.